L'Atlètic Balears inicia el seu rumb de plata, posa destinació Màlaga, on diumenge a les 10 del vespre serà el dia D, l'hora H, per aconseguir un somni ajornat des de fa dècades. L'equip s'instal·larà a un hotel a Mijas, serà el seu centre d'operacions fins diumenge. Allà també entrenaran a partir d'avui l'expedició liderada pel president Ingo Bollmann, també el director esportiu Patrick Messou i fins a 20 futbolistes. L'únic que queda en terres arribarà dissabte, es preveu, a Canario, que té l'alta mèdica però que no pot jugar perquè no estava inscrit en el moment que es va aturar la competició. L'absència més destacada, perquè no va rebre, ja sabeu, el permís del Reading, és Jordan Colesgrove. La resta estan tots disponibles per Manix Mandiola, el tècnic que també cerca la seva redempció després de la doble oportunitat perduda la temporada passada. Hem vist aquí en aquesta expedició Samuel Sashua, per exemple, i també Dejan Lekic, que espera mantenir aquesta bona ratxa que ha tingut en els amistosos i que la tingui a l'hora de la veritat. L'equip avui a hora baixa ja farà el primer entrenament al seu hotel de Mijas. Hem pogut parlar amb un dels referents, apunta la titularitat després del que hem vist durant tota la temporada. Manu Herrera, veterà en 1000 batalles, però es troba amb una que no ha vist mai. És molt bonic. Para el Atlético Baleares, para mí, yo creo que el objetivo es precioso y creo que vamos con una ilusión tremenda a por ese partido y con todas las buenas intenciones de hacer algo grande. La verdad que todos los equipos tienen alguna espinita, el Cartagena también tiene la suya de otros playoffs. Yo lo tengo muy reciente, lo del año pasado, lo tuvimos muy cerca, tocándolo con los dedos. Y bueno, no queremos que vuelva a pasar, por eso estamos muy concienciados y muy ilusionados de que podemos hacer algo grande.